Benvingudes i benvinguts al Seguim en Joc, l'espai de l'agrupació Barça Jugadors. Parlarem sobre el paper essencial dels col·laboradors de l'agrupació de la mà d'alguns dels seus protagonistes. Al manual per no penjar les botes tractarem el genoll i les pràctiques preventives per a un bon manteniment de l'articulació. I a les històries ABJ desvetllarem els secrets de l'eterna joventut de l'Albert Máiquez, membre de l'agrupació que als seus 75 anys manté un espectacular estat de forma sota els pals. El passat dimarts 27 de setembre va tenir lloc l'acte d'inici de la temporada esportiva 2016-2017 de l'agrupació, un tret de sortida oficial destinat als socis usuaris de l'àrea esportiva, tot i que el futbol mai tanca per vacances. A l'acte hi van assistir el president de l'agrupació, Ramon Alfonseda, el vicepresident de l'àrea esportiva, Josep Moratalla, i el directiu del Futbol Club Barcelona, Pau Vilanova. Volíem fer un acte oficial, inici de temporada, per poder fer l'entrega oficial a tots els responsables de l'àrea esportiva i a partir d'avui, abans dels entrenaments dels dimarts i divendres que tindrem, tots els altres components que venen a entrenar i a jugar, els jugadors de l'agrupació, podran passar a recollir vital abans de l'entrenament i cobreixin totes les necessitats de l'àrea esportiva, sobretot els que practiquen. L'agrupació un any més posa a disposició dels seus socis una oferta variada de cursos per tal de respondre a les seves diferents necessitats formatives. L'anglès, per la seva rellevància, continua sent un dels cursos amb més alumnes. Present simple, present continuous, present perfect simple, present perfect continuous. From my understanding, it is to help them further their careers, find other job opportunities, and travel around the world and spread the Barça brand. So that's my intentions for the class, to help them have the vocabulary and the confidence to spread the Barça brand around the world. Hem fet un bon equip i a mica hem anat superant i al final hem guanyat fàcil. Jugaven molt bé, però no corrien gaire. I aquí ha sigut la clau nostra. Nosaltres ja fa dies que estem fent partits. Vull dir, la temporada no es parteix. Tot l'estiu estem entrenant, hi ha hagut algun partit i la gent, com que ve entrenar dimarts i divendres, els tinc tots bastant en forma. I ara, qualsevol partit que vingui, ja estem disposats a donar guerra a tothom. L'equip de l'agrupació Barça Jugadors va participar diumenge 11 de setembre al 10è Trofeu Hermanos Glaria, disputat a la localitat navarresa de Vilafranca. Exjugadors del Barça com Robert Fernández, Eusebio Sacristán, Goico o Codro van formar part de la convocatòria blaugrana. El trofeu, en format triangular, va acabar amb la victòria dels veterans de l'Osasuna. L'equip de l'agrupació, per la seva banda, va acabar el torneig com a subcampió. Que el primer és fer el barcelonisme, perquè tots els que estem aquí no tenim cap interès crematístic, sinó que tenim un interès social, deportiu i sentim els colors del Barça. Jo vaig començar a anar a la Penya Solera, que va ser el niu on es va fundar l'agrupació, que llavors feien sopars no sé si era cada divendres a les 7 portes, i d'allà va sortir l'agrupació l'any 59. Jo, quan ja havia fundat l'agrupació, va ser l'any 60-61, que vaig començar a anar a la Penya Solera. I llavors hi havia el Biosca, el César, el Cubala, el Ramelleig, tots aquests que anaven allà a jugar a billar, a fer una miqueta de social pel Barça, barcelonisme. I allà vaig començar jo. Després vaig tornar i ja em van fer venir aquí l'any 71
vaig començar a venir a entrenar amb els veterans del Barça perquè no eren suficients. Jo si parlo, per exemple, que puc parlar per mi, va ser quan jo vaig veure amb els diaris que tots els jugadors de la Pedrera que havien jugat amb el Barça que es poguessin presentar aquí i això. Llavors em vaig apuntar. Has de tindre molta estimació, estimar molt, molt el Barça per ser un col·laborador sense cap mena d'interès de cap tipus. Això és molt, molt maco. I al principi els jugadors que no eren del primer equip i ens deien per venir aquí, més aviat ens feia respecte. Pensava, escolta'm, jo he jugat amb el Barça B, per dir alguna cosa, i ens semblava que nosaltres aquí, al costat de les figures com eren el Pobala, això... Feia molt de respecte, això. Sí. Després resulta que l'ànima, diguéssim, actual que hi ha som els jugadors que han sigut més de segona fila. El que no ens explica massa és el màxim representant del grup que estem aquí. Futbolísticament és el persona que més ha arribat de l'agrupació. Jo el que volia destacar només és una cosa. En primer lloc, que és una passada tenir-vos aquí de companys, i segon, parlar una mica de la motivació que m'ha portat aquí a l'agrupació. Jo estava allà a Balaguer i en acabar el batxillerat, 17 anyets, 16-17 anyets, evidentment els pares no em podien enviar a Barcelona a estudiar perquè en aquell moment la situació econòmica no era l'estat. I just aquell estiu deia al Barça, el senyor Boter, si volia venir a jugar aquí. Gràcies a això jo vaig poder estudiar i després vaig poder fer el que després he fet. Clar, jo això li he agraït i li agrairé tota la meva vida al Barça. Per tant, jo, estant aquí fent coses per l'agrupació no em costa gens perquè li estic tornant algo que en el seu moment el Barça em va donar. La meva situació és semblant a la de l'Alfons i la del Josep Lluís, de que jo vaig començar a vindre a l'agrupació perquè feia molts anys que m'havien dit que vingués, però per la meva situació professional jo no venia. Llavors, des que vam començar les trobades, les famoses trobades d'exjugadors, allò és on vaig retrobar que feia potser 40 anys que no veia molts, i vaig començar llavors. Hem parlat tots més o menys una mica, però jo crec que les últimes seran les primeres. Sentiu-vos a vosaltres què us puc dir jo. Jo ara aquest juliol ha fet 3 anys que estic a l'agrupació. El mes d'abril del 2003 l'agrupació va fer un homenatge al Josep Seguer i a l'Antonio Ramallets. Se'm va convidar com a jugadora del primer equip de futbol femení del Futbol Club Barcelona que havia entrenat a l'Antonio Ramallets. Hi havia un col·loqui, va ser un dia molt maco, però quan jo vaig baixar, quan ja es va acabar tot, aquí el senyor Salut em va venir a trobar i em va proposar que entrés a formar part de l'agrupació d'exjugadors, en aquell moment totalment masculí. Un puesto, molta gent, tots senyors, com reaccionarien, noi, m'ho veu posar molt fàcil. I jo va dir, però si jo pogués correspondre amb alguna cosa, i va ser quan, a mica vaig fer la col·laboració, que igual ja ho sabeu, perquè sempre som els mateixos. Exacte, igual es fa l'enviament d'un mail, exacte, o es va parlar amb una penya, o a la trobada de jugadors que es fa cada any, el que convingui. Dintre de l'agrupació fem diverses feines, diguéssim. Una és preocupar-nos del material que ens arriba, diguéssim, directament del Barça. Ens arriba un material aquí que serveix perquè el anem distribuint pels entrenaments, pels partits de futbol que fan els veterans i per moltes coses, inclús actes socials, que a vegades s'entrega alguna samarreta amb algun acte social, coses d'aquestes, i després al mateix grup organitzem sortides, que són sortides d'un dia o sortida de 2 dies o una sortida d'una setmana, que llavors s'apunten els exjugadors i organitzem i ens preocupem que les coses, aquest viatge i aquestes coses surtin lo suficientment bé com perquè el col·lectiu estigui a gust. Vas amb un casal d'avis i que eren els del Barça, que desenganyem-nos, deuen esperar que entren Messi per la porta, però bueno, és igual, entrem uns quants.
I jo me n'en recordo que em va emocionar molt la primera vegada que vaig participar, que anàvem a entrar en una sala que estava plena de gent i em van dir, no, espereu-se. Esperem-se perquè van tocar l'himne del Barça. Aquell dia a mi em van caure les llàgrimes. Mira, i ara m'emociono. No sé, veure de dir, i que la gent t'espera, i que els hi dones una foto, un bolígraf, qualsevol cosa. I és aquella cosa i diuen, no ho fan per tu, és pel Barça, que és el que en aquell moment tu representes. Home, i un privilegi que tenim és que l'agrupació ens ha permès contactar i conviure amb exjugadors que no eren de la nostra promoció, però que 3 anys amunt, 4 anys avall, que els coneixies de nom. Mai havies tingut possibilitat de conviure amb ells. Ara no solament convius, sinó que t'acabes fent amics de tots ells. És que és veritat, això. Prens un cafè amb ells. És veritat. I això també és molt important. El que m'ha motivat molt és veure, que és, jo crec que això ho reconeix tothom, que l'agrupació, el Barça és més que un club, però l'agrupació és més que una agrupació. És el futbol espectacle, el que fem nosaltres. Bé, el genoll és una de les estructures més exigents per a la pràctica del futbol. Durant la vida activa professional del futbolista està requerit mecanismes de gir, de flexió, d'extensió, de cops, de traumatismes, de microtraumatismes, tot això reverteix en l'articulació. Amb el jugador ja de veterà, exjugador, amb l'edat van apareixent sobretot lesions degeneratives al genoll, que ara aquí tinc una petita mostra que explica una miqueta les estructures que hi ha al genoll. Això és l'aparell extensor del genoll que té a sota la ròtula, que aquí té un cartílag que habitualment a l'edat se'ls va afectant progressivament. Igual parlem dels còndils, que és això, femorals, que també amb el pas dels anys van apareixent lesions aquí ulceroses que provoquen dolors amb el jugador professional o no professional. També apareix aquestes estructures d'aquí, que són com dos semillunes, són les estructures meniscals que amb els moviments del genoll, de flexoextensió, de gir, els van afectant, els van tornar més rígides i acaben en rotures. Aquestes rotures, quan apareixen amb el jugador des de certa edat, és un hàndicap per poder seguir fent la pràctica activa del futbol. Llavors, per intentar aquests genolls tenir-los compensats i poder fer una miqueta de pràctica esportiva, és fonamental el tenir una bona tonicitat de tota la musculatura de la cama, sobretot el quàdriceps. El quàdriceps és la faixa del genoll. Bàsicament és fer taula de quàdriceps. La taula de quàdriceps és en la posició assentat, amb un pes moderat al peu, intenta fer moviments d'extensió i flexió, en sèries, per intentar tonificar tota la musculatura proximal de la cama. Tot això ajuda a mantenir aquesta tonicitat de tota aquesta estructura muscular, que és importantíssima tant pel xut com per la carrera. No cal fer molt temps, molta estona, una estoneta, 10 minuts. És suficient com per tonificar-lo. El que ens podem trobar és que hi ha persones que tenen el que diem condropatia. Llavors, la ròtula, que és aquest osset, al fer la flexió i extensió, frega contra el fèmur. I això els provoca un dolor agut, que a vegades els impedeix fer aquesta potenciació muscular. Llavors, hem de fer-ho sense pes, sense càrrega i fent moviments isomètrics, que són els de la cama d'extensió, que llavors no pateix la ròtula, d'aixecar i baixar. Són aquestes mesures bàsiques les que habitualment els serveis de fisioteràpia segueixen per intentar mantenir cert to muscular per una pràctica esportiva moderada. Vaig estar 30 anys
des dels 34 anys fins als 64 anys que no em vaig jubilar sense jugar a futbol. Quan vaig plegar de jugar, o sigui, de treballar, vaig entrar a l'agrupació del Barça i vaig començar a entrenar allà per recuperar-me. Ajudat pels dies dimarts i divendres que jugàvem als entrenos i després cada dia a caminar una hora i mitja o dues, depèn del que me'n sortís. Si no en lesionava, perquè quan vaig començar a entrenar em trencava per tot arreu. I aquesta ha sigut, mica en mica, anar recuperant la forma i fins ara que tinc una edat ja una miqueta alta, em diuen que si estic boig de jugar encara, però bueno, mientras el cuerpo aguante, diuen que endavant. És molt difícil arribar a aquesta edat de 75 anys i encara tindre aquesta habilitat, entre cometes, aquesta habilitat de poder-se tirar, de poder-se llançar, de poder tindre aquests reflexes que encara té i l'agilitat que té. Vull dir, per mi és una persona que té aquestes qualitats i les ha tingut sempre. Aquí ens trobem els iaios d'aquella època que ens vam trobar joves i vam disfrutar molt, i ara ens trobem que tornem a disfrutar una miqueta aquella joventut i el Barça ens dona aquesta facilitat i podem disfrutar-ne. Vam quedar campions d'Espanya, com ja diu aquí la foto, i després ja d'aquí vam passar al Condal. I vam anar tots a l'amateur al Condal. Aquest és el Condal, i aquí hi ha dos famosos que van jugar amb el primer equip, van pujar del Condal al primer equip, que és l'Eladi i el Rifé. Jo estic aquí. I després ja vaig continuar amb el Condal, després me'n vaig anar a la Mili, quan vaig tornar ja hi havia molts porters a Can Barça, i vaig fitxar amb el Vilanova i la Geltrú, vam pujar a tercera divisió i vaig estar allà 9 anys amb el Vilanova. I després ja em vaig jubilar, em vaig retirar del futbol i ja està. Aquesta és una foto de Sidivni fent la Mili. Vam fer un equipillo i, el Toni. Home, el Maigues era un gran porter. Era molt àgil, era molt seriós amb les seves actuacions. Com persona era extraordinari i sí, encara es mantén dintre d'una forma que la majoria de l'edat que tenim no estem. Penso que a vegades que està sonat, perquè sempre es diu que els porters estan una miqueta sonats. Però amb ell no, ell és que està en un moment de forma, és un noi que s'ha cuidat molt. Jo camino per caminar i ja està, m'agrada. Agafo un ritme i ja està. I no és que m'avorreixi, perquè si m'avorrís segurament no quedaria a casa i veia la tele. O sigui, m'agrada, i ja és un hàbit que he agafat i cada dia que puc surto a caminar. Una hora i mitja, 2 hores normalment. Però jo suposo que deu ajudar, clar, agafar una miqueta el ritme d'agilitat i tal és no parar. Que no tinc la mateixa agilitat que quan tenia 25 anys, això és ni els mateixos reflexes, o sigui que... Però bueno, per l'edat que tinc, ja en tinc 75, doncs encara estic content. Em vaig treure el carnet de conduir i després el de professor. Vaig estar en 9 o 10 autoescoles, fins als 64 anys. Dels 24 als 64. Treballant de professor, treballava 14 o 15 hores diàries. Jo crec que això m'ha estalviat lesions a mi, desgast d'ossos i tot el procediment. Si jo no hagués deixat de jugar a futbol, doncs clar, estaria molt més cascat que no estic ara. Jo quan vaig començar el primer entreno que vaig fer amb els veterans ja em vaig lesionar. El gasó, va pujar un gasó per semblava com si m'haguessin fotut una pedrada. I vaig estar uns dies amb gel i fent estiraments i fent la recuperació. Quan vaig tornar a l'altra cama, el mateix, recuperació. I així vaig estar, un parell de mesos que em anava lesionant, ara em lesiono, ara no, ara aguanto més, ara aguanto menys, fins que a poc em vaig anar
adaptant. I ara, quan ja no em vaig lesionar, fins al moment no he tingut lesions. Lesions fortes, que si torjades de dit, que si coses aquestes així, sí. Vaig entrar a entrenar, que tenia quasi bé 100 quilos, i ara estic en 80. 79, 80, 78... Vaig variant de 78 a 80 quilos. Clar, em trobo més àgil que no... Jo peso ara el mateix que quan jugava. Hombre, Albert, què tal? Com estàs? Molt de gust, encantat, Si pocs i petit pares una mica més. Una mica més, que les coleu totes, hòstia. Què tal? Va, tira! Sempre que fem alguns partits, sempre tots volem jugar amb el Michael, perquè ens dona una seguretat que els altres ja no la tenen, encara que són més joves. Ja és instintiu, això. Això ja surt, de tants anys de fer-ho, ja surt per sol, ja vas, per què m'he estirat si no arribava, però és ja instintiu, anar a buscar la pilota. Durant aquest mes de setembre ens han deixat 2 membres de l'agrupació i exjugadors del primer equip. En les 3 temporades que va jugar al Barça, Miguel Ángel Bustillo va guanyar la Copa del Generalísimo del 1971 i va tenir com a entrenadors a Josep Seguer, Vic Buckingham i Rinus Michels. Per la seva banda, Joaquim Tejedor va formar part del Barça de les 5 Copes, en la qual va compartir equip amb Kubala, Ramallets, Besora i César, entre d'altres. Amb el record de tots 2 exjugadors, acomiadem el Seguim en Joc.